La finca de Gavellí, a Campanet, està situada al peu de la Serra de Tramuntana. Aquí hi ha un dels alzinars més ben conservat de la comarca, de gran valor ecològic, per la diversitat d'espècies que hi troben refugi. També hi trobam una zona de conreus i pastures. La singularitat d'aquest indret es posa de manifest quan del terra i de les pedres, normalment eixutes, brolla l'aigua. Es tracta d'un fenomen sobtat i de difícil predicció. Unes quantes vegades a l'any, especialment durant la tardor i també per la primavera, rebenten les fonts després d'uns dies de pluges intenses a la zona de la serra més propera a les fonts. Han tornat a començar a brollar les fonts ufanes degut a l'aigua que va caure altra vegada a la serra de Tramuntana. I ho han tingut més bo de fer que l'altra vegada, perquè l'altra vegada tot estava buit i ara, clar, ja ho tenia ple d'un dia antes. I va ploure bastant, també, i van tingut molt bo de fer començar. I aquí és, aquí on s'ajunta. De forma sobtada, genera un corrent d'aigua d'un cabdal molt abundant, fins als 100 metres cúbics per segon. L'aigua va parar al torrent de Sant Miquel, travessa el pla de Sa Pobla i arriba a l'Albufera. Suposa una aportació molt important per als aqüífers de la zona i especialment per aquesta zona humida. I el fenomen de les fonts ufanes, quan brollen, no sempre, no és cada dia, és un moment, un determinat moment. Sí, Quantes, ha de ploure. Ha de ploure perquè brolli. Molta gent se pensa que tanta d'aigua com surt aquí és impossible que sigui l'aigua que ha caigut aquí. Mm. Però està comprovat, van mirat amb helicòptero i tot això, que tots aquests forats que s'entren dins aquests depòsits que coincideixen en sol litros que surten aquí. Tot això que diuen que ve de Catalunya, d'aigua... N'hi ha que diuen que han vist mates o herbes de per Catalunya, de... tot això es cuenta així, no? Això és aigua que mos ha plogut aquí... Aquí, i se queda aquí, i brolla, i se'n va vindre a l'Albufera. I l'aigua que se'n va, que se... on va aquesta aigua, on va parar tot això? Va a l'Albufera i alimenta tots aquests pous, un quilòmetre i mig per banda, de... Sí, buja, i se pobla, i vindre a l'Albufera. I tota l'Albufera d'aigua dolça. I tots els animals d'allà, pues, els dona vida. I en es vin aquí pobles també. Això el que fa, diguem, és que fa de barrera a l'aigua a la mà perquè no se fiqui a dins d'aigua. L'arribada d'aigua dolça és fonamental per a l'agricultura de la comarca i també per al manteniment dels diversos ecosistemes de llacunes i canals on viuen una gran diversitat d'espècies. Per protegir l'aqüífer i els seus voltants, les fonts ufanes es varen declarar monument natural l'any 2003. Actualment estan incloses en un espai natural protegit més ampli, el paratge natural de la Serra de Tramuntana. Juntament amb el torrent de Parells són els dos monuments naturals que tenim a l'illa de Mallorca. Sobretot les fonts ufanes per ser un paisatge singular, amb unes característiques hidrològiques molt importants per l'illa de Mallorca i també molt important per l'equilibri natural amb l'Albufera. Així mateix, el govern va adquirir la finca de Gavellí, que actualment és pública. La Conselleria de Medi Ambient és l'organisme responsable de la seva gestió. A la finca de les Ufanes, que recordem que és una finca pública, una finca que va adquirir el govern, hi ha una sèrie de sondejos fets que ens permeten saber en tot moment el nivell de les aigües i per això també tenim un coneixement bastant previ a saber en quin moment exacte brollaran les fonts ufanes. Quan brollen, les fonts estan obertes als visitants. Són molts els que acudeixen, atrets per aquest espectacle natural únic a Mallorca. M'ha encantat, som de Menorca, és la segona vegada que venc i les primeres no vaig tenir sort, no ratxava, però aquesta vegada sí i m'ha encantat. Està preciós. Si les fonts rebenten en cap de setmana, es produeixen importants aglomeracions de visitants i fins i tot problemes de circulació.
el personal de la Conselleria de Medi Ambient s'encarrega de vigilar la zona. Des del curs passat, també s'organitzen visites escolars per donar a conèixer l'espai natural i explicar aquest curiós fenomen geològic. L'educació, el bon comportament dels visitants i una gestió adequada són imprescindibles per garantir la conservació de les fonts i el seu entorn. Només així podran gaudir per molts anys d'aquest magnífic espectacle. Recorda, les fonts ufanes es troben a Campanat, a la finca pública de Gavellí. L'entorn de les fonts està protegit amb la categoria de monument natural. En aquestes fonts, l'aigua brolla del terra de forma abundant i sobtada. Quan brollen les fonts, la finca està oberta a les visites.